Hola, bon dia, soc Basmala i soc del Marroc. Estudio a l'hora d'acollida de Cabell Bernat, a Terrassa. Volia parlar d'Audrey Hepburn. I l'Audrey Hepburn és una nena, quan era petita, que menjava els bulbs de tulipes, però no ho feia perquè li agradessin molt les flors. No, feia perquè tenia molta gana. La vida a Holanda era molt i molt dura durant la Segona Guerra Mundial. No havia res de menjar. Quan va ser una mica més gran, l'Audrey se'n va anar a Anglaterra i es va fer actriu. Tot la gent li agradessin l'Audrey perquè és molt maca i tenia una bellesa lluminosa. Però l'Audrey volia fer alguna cosa més, a part de triomfar a les pel·lícules i ser admirada per la roba. Volia ajudar els altres, especialment els nens pobres i famolents que passaven la mateixa gana que ella havia passat quan era petita. Va dedicar la vida de ser UNICEF. Quan l'Audrey va morir, van posar el seu nom a una nova classe de tulipà, d'un blanc immaculat, per homenatjar la feina tan important que l'actriu havia fet per UNICEF. Gràcies. Molt bé, fantàstic. Adéu, gràcies. Podies ensenyar el llibre on està la foto? Sí. Mira que bé, a veure. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies, fantàstic.